El repàs de les preguntes de física i química del tema 3 per al proper examen que tenim en relació a les dissolucions amb les preguntes 12 i 13. Són molt senzilles i són molt ràpides. Llavors, la pregunta parla de la solubilitat del sulfat de coure en aigua a una temperatura de 20 graus. Diu que és de 20 grams per 100 grams d'aigua. Quant de sulfat de coure en grams podem dissoldre 322 grams d'aigua a aquesta temperatura? Anotem totes les dades, comencem posant el número de problema i posem la solubilitat. La solubilitat del sulfat és de 20 grams de sulfat per cada 100 grams d'aigua. Sí? I ara te diu, aquesta és la primera dada que ens dona. La segona dada que ens dona és la de la quantitat d'aigua. Me diu que tenim 322 grams d'aigua i volem saber la quantitat de sulfat de coure en grams. Per tant, anotem. Tinc 322 grams d'aigua i vull saber, aquesta és la pregunta, quants grams de sulfat. Aquesta pràcticament us surt directa perquè hem practicat moltíssim i ja sabríeu que el que hauríeu de fer és de 322 grams d'aigua, li aplicaríeu el factor de conversió de 100 grams d'aigua per 20 grams de sulfat. Comproveu. Llavors serien grams d'aigua i de grams d'aigua se'n van i ens han quedat grams de sulfat. Ara multipliquem 322, el multipliquem per 20 i dividim per 100 i això ens donarà un total de 64,4. Què? Grams de sulfat. Anotem grams de sulfat. Tota l'estona he anat obviant que el que havíeu de posar a l'examen era únicament la resposta numèrica. Anota únicament el resultat numèric amb un decimal de precisió. Per tant, aquí entraríeu a l'examen i apuntaríeu un 6, un 4, una coma, important que no se us oblidi perquè us diu que heu de posar la coma, i un 4 i ho validaríeu. D'acord? I per últim i per acabar seria el problema número 13, que parla de la solubilitat del sulfat de coure, però ara pregunta quina quantitat es necessita en aquest cas, de sulfat de coure, d'aigua, per dissoldre aquests 131 grams de sulfat de coure. Llavors, en el problema 13, la informació és la mateixa, és a dir, la solubilitat del sulfat. La solubilitat del sulfat és de 20 grams de sulfat per cada 100 grams d'aigua. Però ara, per compte de donar-nos aigua, ara ens donen sulfat. Diuen que tinc 131 grams de sulfat. 131 grams de sulfat i li corresponen una quantitat d'aigua. La pregunta és, quants grams d'aigua necessito? Doncs, llavors, amb aquesta informació serà una operació molt senzilla similar a l'anterior. Ara només canvia una petita cosa, és que ens diu que tinc 131 grams de sulfat i el factor de conversió l'he d'aplicar en el sentit que ens afavoreix. Si aquí jo tinc grams de sulfat, jo aquí a baix posaré grams de sulfat i a la banda contrària grams d'aigua. Ho hem anat fent així tota l'estona. 100 grams d'aigua, 20 grams de sulfat. Comprovem grams de sulfat i grams de sulfat se'n van i ens han quedat grams d'aigua. Si multipliqueu 131 per 100 i dividiu per 20, us donarà a la calculadora 655, però recordeu que aquests 655, com que heu de donar un decimal de precisió, hem de posar un 0. I tu dius, per què l'has de posar? Doncs l'has de posar perquè te'l demana.
perquè si jo arrodoneixo 655,1 o 654,9, ho arrodoneixo a la unitat, també me donaria 655, però no és el mateix. La precisió està precisament aquí. Això ens indica un grau de precisió i l'heu de posar, si no us ho tindríeu malament, recordeu-ho. Llavors aquí heu de posar les unitats, grams d'aigua. I un cop que ja ho tenim, llavors arrodonim o encerclem el resultat per saber què és el que volem assenyalar com a resultat del nostre problema. I fins aquí, doncs, desitjo haver-vos fet arribar la solució que necessitàveu. Per qualsevol cosa, doncs, estic al vostre abast. Bona tarda.